vau demanar juntament amb Iniciativa i Esquerra aquest ple extraordinari perquè en aquest cas el govern expliqui, no?, per què el PAP 3 està en el sumari del cas Palau. Finalment, sí, es farà, sí, aquest ple extraordinari, es farà dilluns dia 20 a les 3 de la tarda, abans de que comenci aquest ple ordinari. Demaneu una auditoria. Sembla ser que es farà. Sí, sembla ser que es farà. El govern ha dit que votaran a favor. Això és una figura que permet el ROM, no s'havia fet mai, perquè malauradament hem tingut unes majories absolutes que no ho han permès massa, però amb dues terceres parts del ple, si no ho dic malament, crec que és aquesta la proporció, es pot demanar un ple extraordinari pel tema que es cregui. No? Primerament va ser molt reticents quan vam presentar aquesta possibilitat i diguéssim que van treure les ungles una miqueta com gato panza arriba, no? Perquè semblava que nosaltres anàvem a fer safreig, no? El que passa que nosaltres entenem que és un tema greu, que és un tema sistèmic, que fa molts anys que aquest país està molt castigat per la corrupció i en especial per la corrupció que han ostentat els partits d'ordre, Convergència, PSC i el Partit Popular, el conjunt dels Països Catalans, i per tant creiem que era una qüestió d'interès municipal, en societat en general, i així ho hem percebut, eh? La gent al carrer ens deia, bueno, i què fareu vosaltres, què? Hem de fer alguna cosa, és una vergonya, surt Sant Cugat cada dos per tres, en tant que el govern segueix sent del mateix color, que l'alcaldessa era regidora d'urbanisme en aquell moment, que el senyor Turull, que ara està al Parlament, era el gerent de l'Ajuntament, són les mateixes persones, no? I per tant, diguéssim, no s'ha mogut massa cosa, creiem que tenen explicacions, i moltes, a donar al conjunt, al conjunt de la ciutadania. Llavors, nosaltres proposem una auditoria que el que pretén és arribar al fons i des d'un òrgan competent però extern, al que nosaltres haguem delegat aquesta competència, el procés administratiu, és la licitació, el concurs, etcètera, etcètera, però també la construcció de les obres i la desviació pressupostària que hi ha d'un 20%, més o menys, que són uns 120.000 euros. Totes aquestes qüestions s'han d'anar a fons i s'han de fer de forma, diguéssim, col·legiada i rigorosa, per tant, han de ser tècnics que vagin fins al fons de la qüestió. Molt presumiblement, poder no en trobem res d'aquesta auditoria, no seria estrany. L'arquitectura i lo sistèmic de la corrupció i del finançament de Convergència ha sigut una cosa tan sistèmica que al final ja no era mordida per contracte, sinó eren tot d'empreses que donen diners sistemàticament a un partit, empreses amb colors diferents, sí, ara si voleu entrem, però que donen diners a un partit que el que fa és defensar els seus interessos de classe, al final, no? Trobem empreses com Pronòvies, que són declaradament unionistes, o CIRSA, que sí, són... Que ha sortit la notícia aquesta setmana. Que va sortir el tema de Sharp, doncs CIRSA, el capital és bàsicament d'una família que es diu Lau, és una família que a més són coneguts a l'assos fiscal, surten a la llista Falciani, i van sortir els papers de Panamà, és a dir, en quin sentit té, més enllà que sigui legal, recordem que és legal perquè el Partit Popular i Convergència li donen suport, és absolutament immoral que hi hagi lobbies i poders financers que estiguin condicionant la vida dels partits, que han de ser neutrals i han de ser independents. Nosaltres el que volem també és situar el debat en aquests termes. Volem dir, escolti, vostès com a partit tenen la responsabilitat d'estar acceptant durant anys i anys i anys milionades que els hi permeten tenir una infraestructura, tenir mitjans, tenir tertulians a sou, etcètera, etcètera, dels poders econòmics. No? Vostès no estan aquí fent un servei públic com l'haurien de fer amb neutralitat i independència. Vostès estan completament condicionats per uns poders financers. I aquest és el debat que també volem situar a part de l'auditoria en concret. Conesa, quan vau anunciar que volíeu fer aquest debat extraordinari, ella de seguida, com tu has dit, es va defensar, aquesta bona gestió i també va dir que el jutge en tots aquests anys no havia demanat, no els havia, sempre els havia dit que s'havia fet bé la feina. No? Clar, segons l'Ajuntament, ha hagut bona gestió de tot, sí, això. Clar, això és normal que ho diguin, eh? El que passa que, també és això el que diu l'Artur Mas, mirin les licitacions. Ho hem vist, malauradament, no? O sigui, és difícil documentalment trobar un document que estigui expedit per un funcionari, per un tècnic, que digui, i el 3% se'n va no sé quantos. Això a ningú se li escapa, que serà molt complicat de trobar, perquè si es fa, no? Sempre hem de parlar presumptament, però si es fa, diguéssim que es fa amb unes certes garanties de que no t'enxampin, no? Perquè ells, diguéssim, tontos no són, i nosaltres tampoc, no? Per tant, no esperem trobar una nota al marge que digui, etcètera. Però hi ha tantíssims indicis de que aquesta obra en qüestió, potser no va haver-hi una comissió directa, perquè sabeu que la comissió es va pagar després, però que formava part d'un entramat de finançament il·legal, que al final, si tu trobes, diguéssim, la nota o no, no és el problema. El problema és que hi ha un problema sistèmic de corrupció, no? I que
segurament passa més per dir, escolta, que t'he aconseguit una obra, recorda-ho per la següent, o no sé què, no sé què. Aquest tracte de favor, aquest capitalisme d'amiguets, aquesta estructura mafiosa que al final que extreu diners de lo públic i va a no sé on, no? A les butxaques del senyor Millet, a les butxaques de Convergència, repartida en sous, repartida en estructures de difusió, etc, etc. Per tant, és una organització entorn d'això. La teoria de l'home sol, del tresorer sol, jo no me l'empasso i nosaltres no ens l'empassem. Tu, per operar, ni que sigui amb un compte concret d'un partit polític, necessites tres signatures. O sigui, no hi ha formació política, no hi ha partit que hi hagi una persona que pugui anar absolutament per lliure. Això serveix per aïllar a nivell judicial i dir, no, com a infanta. Ho hem vist en diferents casos, eh? Clar, sí, la infanta. És el síndrome infanta. On Bárcenas també, en el seu moment també era una mica... Els aïllen, exacte, i o surt algú que estigui, doncs, muy despechado, no? O al final pringa aquell, no? I bueno, ja veurem quan s'acaba el judici, no? Perquè si al final els que han de pringar resulta que diuen, doncs mira, aixequem la manta i aquí ho cantem tot, doncs potser hi ha alguna possibilitat doncs, que s'aixequi la manta i realment es vegi l'estructura necessària per generar una doble comptabilitat i un finançament irregular. Us esperàveu que diguessin sí a aquest ple extraordinari? Sí, perquè és que no els hi queda una altra opció. Home, és que s'obren les telenotícies cada dia. Mira que ràpid han corregut a canviar el director de TV3. És a dir, no els hi queda... Jo crec que Convergència està en un estat de descomposició polític orgànic molt gran. Ja et dic que la Junta de Portaveus l'actitud va ser molt, molt defensiva, fins i tot ens van acusar de fer-ho per diners, no? Per les dietes extraordinàries i no sé què, no sé quantos. I l'actitud en un primer va ser molt defensiva i després, doncs, diguéssim, la màrqueting polític els diu que, bueno, que s'assumin i que no es quedin sols amb això, perquè realment és que ells no... Jo penso que la seva actitud responsable, formar part d'un partit que és corrupte, que hi ha hagut molts casos, primer hauria de ser demanar perdó a la ciutadania, però després no posar ni una trava a la investigació. Això és el mínim que se'ls pot demanar, no? Estem parlant de diners públics, per tant, ni una trava. I per tant, no ho celebro que s'ho hagin repensat i ho hagin dit així. Ara la seva actitud per això és d'ajudar en tot el possible, eh? Hem de veure com anirà el ple. Et dic perquè nosaltres venim d'una experiència que és la de Teico, en la que, diguéssim, les nostres dubtes, les nostres confusions entorn dels expedients, el material tècnic, tota l'estona eren qüestionades amb a t'autòrites, eh? El tècnic diu això, vosaltres no en sabeu gens. El tècnic diu això, vosaltres no teniu ni idea. Clar, nosaltres va arribar un moment que vam dir, clar, és evident, coneixements tècnics no en tenim, que passa que podem treure conclusions polítiques de que això no està ben documentat. I en una administració les coses han d'estar ben documentades. I el que està documentat, hi ha equívocs de dates, hi ha baixes temeràries, hi ha coses regulars. Malgrat això, va ser una lluita d'un any, una lluita bastant important. I amb aquesta experiència han dit, bueno, doncs preferim que ho faci una auditoria, que es faci un concurs públic, que estiguem nosaltres a la mesa de contractació, que hi hagi totes les garanties, que sigui algú amb els coneixements tècnics que us pugui dir si això es va fer o no es va fer malament. Si es va fer bé, serà diferent a la de Teico, eh? Serà diferent. Nosaltres participarem en la negociació amb l'auditoria, participarem en l'elaboració, si se'ns demana, en l'elaboració de les clàusules, estarem a la mesa de contractació i no hi haurà un procediment previ en què donen primer la informació a la Junta de Govern i després a la Junta de Portaveus. No. La Junta de Portaveus és l'òrgan amb qui ha d'interlocutar aquesta auditoria. I així és com ho hem explicitat en la proposta.